I atenció si han d'usar el servei d'urgències de l'Hospital Verge de la Cinta, perquè aquesta setmana ha començat la crida més anònima a través de les pantalles TCO al servei d'urgències de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa per tal d'accedir al triatge i des d'aquí als serveis posteriors. En entrar al servei d'urgències, les persones usuàries es poden dirigir al taulell com de forma habitual i allí se'ls entrega un tiquet després d'identificar-se. Posteriorment, i en funció de l'urgència de cada cas, a les pantalles de televisió ubicades a la sala d'espera apareix, acompanyat d'un avís sonor, el codi del tiquet de l'usuari i el número de la sala a la qual ha d'entrar, que l'activen els mateixos professionals. Gràcies a aquesta aplicació, la crida dels pacients és molt més ràpida i, a més, s'evita dir-ne el nom davant la resta de persones que es troben a la sala d'espera, fet que permet millorar la confidencialitat. Aquesta nova funcionalitat s'ha instaurat després que hagi finalitzat ja l'obra d'ampliació i millora de l'àrea d'urgències de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa.